Comencem pel primer, que es diu el meu pare es pensa que sóc un noi. Mireu, la cara de la nena. El meu pare es pensa que sóc un noi. A veure... Hola, em dic Alexandra, tinc 7 anys i m'agraden els bitxos, el gos ninja i tota mena de llibres. Mireu, li agrada tant el gos ninja que té un pòster a la seva habitació. I li agraden els llibres, de tota manera, i li agraden els bitxos. Però, i també les marietes? Clar, perquè les marietes són un insecte també. Sí, però... Es diu Alexandra i té 7 anys. Són molt mones. Moníssimes. El que més m'agrada és veure pel·lícules de por a la nit. Li agrada. El meu menjar preferit són els espaguetis. I també les crispetes. Oh, també. M'agraden tant els espaguetis que menjaria espaguetis per dinar, per sopar i també per esmorzar. Però amb sal no. Bueno, millor sense sal. Sí. Vale. I sóc una nena. És fàcil d'entendre, no? Vosaltres ho enteneu? Tu ho entens, Àlex? És una nena, l'Alexandra. Però... Oh, doncs el seu pare diu que no és gens fàcil d'entendre. Deixa... A veure, que no veuen els dibuixos, carinyo? Sí. Pel seu pare no és fàcil d'entendre. El seu pare se pensa que és un nen. Se pensa que se diu Alexandre. I no, se diu Alexandra. I se pensa que li agrada la lluita. I que li agrada la pesca. Però això són coses que li agraden amb ell, no amb ella. Sí. Al seu pare li agrada la lluita lliure i anar a pescar. I se pensa que amb ella també. No entén que a ella li agraden els bitxos, el gos ninja i els llibres. Sí. Sempre diu que quan sigui gran canviaré d'idea i que quan creixi voldré ser un noi, em voldré dir Alexandra i no m'agradaran els bitxos, no m'agrada el gos ninja i tampoc m'agradaran els llibres. El meu pare és molt tossut, molt tossut. Sí, molt tossut. Em sembla que el que passa és que quan jo vaig néixer el metge es va pensar que jo era un nen, perquè el meu cos s'assemblava molt al dels altres nens. Tenia penis, val? Però el metge s'havia equivocat, vale? No tots els cossos són iguals. Els metges són persones adultes i els adults de vegades també s'equivoquen. Hola. Hola. Els seus pares van fer cas del metge i li van posar de nom Alexandre i el van criar com si fos un nen. Però quan l'Alexandra, ella va aprendre a parlar, els va explicar en paraules que estaven equivocats. La seva mare ho va entendre de seguida i li va començar a dir Alexandra. Però el seu pare encara no ho ha entès. I ja fa temps que li ha explicat en paraules i no ho entén. Carinyo, així, molt bé. Cada vegada que vaig a casa del pare, diu que sóc el seu fill i em crida per el meu nom d'abans. Oi, jo intento tenir molta paciència amb ell. Les persones grans de vegades també són molt difícils. Jo dic que sí, quan me pregunta si vull anar a pescar amb ell. I miro de fer cara, de passar-m'ho bé, perquè és que a mi això de pescar no m'agrada gens. El meu pare vol que posi el cuc a l'am de la canya de pescar, però és que a mi m'agraden els cucs, no m'agrada matar-los, clavant-los allí. Però ho faig perquè ell estigui content. A vegades vaig amb ell a veure les competicions de lluita lliure. M'avorreixo d'allò més, però a ell el fa feliç. Però... Li agrada que l'acompanyi. Però té un llibre, mama. Sí, té un llibre per no avorrir-se tant. Sí. I l'any passat, per Halloween, vaig voler fer el truco-trato vestida de bruixa de l'espai. Veieu? Quina disfressa de bruixa de l'espai, més xula. Però el papa li va agafar una rebequeria increïble. A la botiga es va tirar al terra i vaig haver de comprar una disfressa de superheroi perquè es tranquil·litzés. Mira quina cara fa l'Alexandra. Oh, quina vergonya d'anar amb aquest pare a comprar que li agafen marranades enmig del passadís de la botiga, no? Llavors, la nit de Halloween, una veïna em va dir que estava molt contenta de veure que una nena estava vestida de superheroi, perquè les nenes poden disfressar-se del que vulguin. Jo li vaig explicar a la veïna que jo volia anar vestida, que jo no volia anar de superheroi, que jo volia anar de bruixa del espai, però que m'havia posat de superheroi perquè el meu papa estigués content.
No sé si la senyora ho va entendre o no, però em va donar un munt de xocolatines de les que més m'agraden. Potser era un premi per haver fet content el meu papa. No ho sé. La mama se pensa que quan els vaig dir que jo no era el seu fill, sinó la seva filla, el papa va sentir com si el seu fill s'hagués mort. Que per dins el seu papa va pensar, oh, el meu fill s'ha mort. Diu, però això és una bestiesa, perquè jo estic viva, estic molt viva, i a més, no he estat un noi, mai. Ai, les persones grans es pensen que poden decidir com han de ser els nens i les nenes. Però les coses no funcionen així. Només nosaltres podem decidir qui som. I a vegades és difícil, perquè la gent no ens veu com som. Encara que els ho diguem moltes i moltes i moltes vegades. A mi em fa mal que el papa no me vegi a mi com soc, perquè jo l'estimo i no me vull enfadar amb ell. Però li fa mal que no la vegi tal com és. El que passa és que de vegades les persones adultes són molt infantils. Veus? La nena cuida del papa. L'Alexandra ha de cuidar del seu papa perquè encara no l'ha entès. Potser quan sigui gran el seu papa ho entendrà. Jo crec que l'acabarà entenent. Aquest conte es diu El meu pare es pensa que sóc un noi i és de Sophie Labelle. És de la biblioteca de Vila-seca, però suposo que el tindran en més biblioteques. Vale? Sophie... crec que ho veieu del revés, vosaltres. El meu pare es pensa que sóc un noi. I ara us explicaré un altre que també és de la biblioteca i es diu Ara em dic Joana. És de dos autors, Jessica Walton i Dougal McPherson. Val? Ara em dic Joana. T'agrada aquest conte, Àlex? Sí, mama. Però sisplau, meteu-se això. Ara no puc, mi amor. Espera. Té, ja està. A veure. Així. El Martí i l'osset Joan juguen junts tots els dies. Munten en bicicleta pel pati, planten verdures al jardí i mengen sandvitxos per dinar a la casa de l'arbre. Són molt amics, juguen tots els dies. Quan plou, berenen a dins de casa. Què bé s'ho passen? Un dia, el Martí va veure que feia sol des de la finestra de l'habitació. Hurra! Va cridar, vinga Joan, anem al parc a jugar. Oh, però l'osset Joan no tenia ganes de jugar. Estava moix, estava pansit i com a trist i no estava animat. Oh, Joan, sembles trist. No t'amoïnis, anar al parc t'anirà bé. L'osset Joan no estava gaire segur, però hi van anar al parc. Oh, vaja, el gronxador tampoc t'anima. Què et passa, Joan? M'ho vols explicar? Oh, Joan, oh, Martí, però si t'he dit el que em passa, potser deixaràs de ser el meu amic, li va dir l'osset Joan. I el Martí li va dir, però Joan, què dius? Si jo sempre seré el teu amic. Passi el que passi. Què et passa? Diu, mira Martí, necessito ser jo mateix. Dins meu sempre he sabut que sóc una osseta. No sóc un osset. M'agradaria dir-me Joana i no Joan. Li va explicar al seu amic. Oh, se van fer una abraçada gegant i el Martí li va dir, era per això que tenies tanta pena? A mi m'és igual si ets un osset o una osseta, el que importa és que som amics. Oh, Martí, ets el millor amic que podria tenir, va dir l'osseta Joana. Mira quina abraçada. Mira, com que ara ja estàs més animat, què te sembla si truquem a la nostra amiga Ada? I la van trucar. Hola, Ada, som al parc, que vols venir a jugar? És clar que sí, Martí, acabo de construir aquest robot que tinc entre mans i vinc. L'Ada és una enginyera. Espavilada, molt llesta. Ja ve l'Ada al parc. Hola, Martí, hola, Joan, va dir l'Ada. Hola, Ada, va dir el Martí. Ara el Joan ja no es diu Joan, ha canviat de nom, se diu Joana.
Oh, quin nom més bonic! Vinga, Joana, anem a jugar. Ai, diu la Joana, però abans me canviaré el corbatí. Portava una corbateta aquí, diu, me'l posaré al cap i així portaré un llacet, que sempre he volgut. I l'Ada diu, molt bé, doncs jo me treuré la cua, que prefereixo tenir els cabells sols. Clar que sí, ens hem de posar allò que ens faci feliços. I el Martí, l'Ada i la Joana van jugar tot el matí fins que va arribar l'hora de tornar a casa. Ja quedarem un altre dia per berenar, va dir el Martí. I l'Ada va pujar al seu patinet i va dir, d'acord, quan vingui a berenar amb vosaltres portaré un amic. Ah, tu saps qui és, no, l'amic? No ho diguis, Àlex. No ho diguis encara, és una sorpresa. El Martí i l'osseta Joana juguen junts tots els dies. Munten en bicicleta pel pati, planten verdures al jardí, mengen sandvitxos a la casa de l'arbre i quan plou, berenen a dins de casa. El robot. Ah, berenen amb l'Ada i l'amic era el robot que ha construït. Sí. Ja està. Mama, però pots trobar això?